El que més m'ha marcat en aquests 2 anys de la pandèmia ha sigut la soledat dels pacients. I una vivència que recordaré sempre és un pacient al final de la vida i ser l'única persona que li donés la mà i li donés tot el carinyo possible perquè morís acompanyat. Per mi això és una de les vivències que sempre recordaré i que no puc evitar posar-me així.